pastorets, en general, a Catalunya és una tradició nadalenca de molts pobles, però, clar, jo podria destacar els d'aquí a Mataró, no? Perquè realment per la quantitat de gent que mou són gairebé 350 persones, una orquestra en directe de 17 músics, efectes especials espectaculars, una il·luminació, un vestuari també molt aconseguit. Realment fa que sigui un espectacle únic per mi, a la meva visió, i alhora agradable per poder disfrutar en família. Vaig començar de nen Jesús. Jo soc de finals de desembre i ja de seguida acabat de néixer ja em van posar de nen Jesús. Després he passat per Follet, de dimoni, de pastor, he fet de Naïm i ara finalment, doncs mira, m'han donat la direcció dels pastorets. La sala va renovant el director, són 2 anys, entre 2 i 3 anys, per tant aquest és el meu primer any i l'any que ve serà el darrer, perquè d'aquí 3 ja és el centenari i és possible que hi hagi un altre director. D'entrada dona molt de respecte, però alhora també fa molta il·lusió perquè és una cosa que has viscut des de petit i que sempre havies pensat, ostres, això a mi m'agradaria fer-ho així o d'aquesta manera, i ara realment tens l'oportunitat de posar-hi el teu gra de sorra i aportar la teva visió, no? Jo quan vaig agafar el projecte, el primer que vaig intentar és mirar de portar una proposta i després d'estudiar molt el text, doncs el que vaig voler retocar va ser d'entrada la durada. Per tant, segurament una de les novetats més visibles per la gent que els hagi vist normalment és que s'ha eliminat un entreacte, els pastorets duraran unes 3 hores, però a part d'això s'ha revisat molt la situació de les escenes, el pes dels personatges, ara els personatges principals i el cor no hi ha tanta diferència, tot queda més equilibrat. Diguéssim que tothom ha augmentat en protagonisme perquè tothom se senti més valorat. S'ha afegit una peça musical nova, que s'ha fet expressament aquest any, hi ha efectes especials nous, hi ha efectes de vol, que hi haurà uns personatges que volaran enmig de l'escena, no podem encara dir quins, i això ja ho descobrirà el públic quan vingui.